Millorar l'atenció de malalts i familiars que es desplacen a Son Espases és una prioritat per a Més per Menorca. I en aquest sentit hem apostat per un model molt clar, basat en una triple oferta. Per una banda, tenint en compte els pisos que ja estan conveniats amb les associacions de malalts. En segon lloc, millorant el conveni en Son Espases, eliminant el copagament i facilitant l'accés a aquesta oferta. I en tercer lloc, 20 places al mateix recinte de Son Espases, 20 places que són habitacions dobles, unes de les quals estan més a prop del pacient i unes altres estan més separades, a un ambient més relaxat, més distant de l'ambient clínic. Aquesta zona residencial té un accés molt fàcil, molt còmode, molt proper, tant amb taxi com amb autobús. Les dues parades, tant de taxi com d'autobús, estan a menys d'un minut, a pocs segons d'aquesta mateixa residència, i en aquest sentit hem cregut que això li aportava valor i facilitat per totes aquelles persones que es desplacen, desconeixen l'entorn i per tant necessiten que l'accés sigui el més àgil, el més fàcil, el més accessible possible. Bany, amb telèfon, amb accés directe a l'habitació del pacient i amb un espai comú compartit on hi ha un espai de cuina, de nevera, per poder cuinar i poder preparar menjar i poder tenir una atenció i un temps més còmode, més relaxat en aquell espai. També és important destacar que està dins un entorn de serveis, més que clínic és un entorn de serveis, on hi ha restaurants, on hi ha llibreries, on es pot passejar. Per tant, és un espai que permet desconnectar un poc de l'ambient clínic i tenir un entorn més relaxant, més accessible i més entretingut i evitar un poc així el temps que a vegades pot ser llarg d'intervenció i d'estada en aquest espai residencial. El compromís de Més per Menorca ha estat des del primer dia millorar l'atenció als malalts i familiars que es desplacen a Son Espases. I en aquest sentit, la residència, l'hostatge per a aquests malalts i familiars creiem que és fonamental. Ha estat el nostre compromís des del primer dia al govern, quan han participat al govern, i ara, des de fora del govern, segueix sent una prioritat per a Més per Menorca. En aquest sentit, Més per Menorca vetllarà perquè el govern compleixi amb aquest compromís dels acords pel canvi, i en aquest sentit hem de dir que Francina Armengol, que el govern de les Illes, es va comprometre a que aquesta infraestructura estaria activa, estaria oberta a aquests malalts i familiars que es desplacen dins l'any 2017. És per això que nosaltres continuarem reivindicant aquesta infraestructura, aquesta necessitat per Menorca, per Eivissa, per Formentera especialment, i vetllarem perquè el govern compleixi amb el seu compromís.